En un poble molt bonic del Baix Camp, anomenat Maspujols, hi vivien dos germans bessons. A un d'ells li apassionava la ciència. Sempre estava inventant aparells per facilitar la vida a la gent. L'altre era una poetessa enamorada de la natura. Però vet aquí que un dia va perdre la inspiració i no trobava les paraules per crear noves poesies. Això va fer que cada dia la poetessa estigués més i més trista. Preocupat, el seu germà va voler ajudar-la. Va pensar que era el que més li agradava i va recordar que eren els estels de la nit. Totes les nits, la germana observava els estels. Quedava fascinada amb la seva llum i la seva màgia. Una nit, abans de dormir-se, el seu germà va sentir que deia: «Voldria tindre la llum dels estels per poder inspirar-me al llarg del dia». En aquell moment, el seu germà va decidir construir una màquina per poder atrapar els estels i portar la llum a la seva germana. Va crear una xarxa que pujava al cel gràcies a uns globus d'heli que havia lligat. La xarxa enganxava els estels de la mateixa manera que les xarxes dels pescadors enganxaven els peixos. Així doncs, la nit de diumenge es va animar a provar-la. Va deixar anar la xarxa tota la nit. L'endemà, al matí, va recollir les cordes que subjectaven la xarxa i la va baixar. Va comprovar, amb molta alegria, que havia atrapat un estel. El dilluns a la nit, una nena del poble va sortir a mirar per la finestra. Va mirar el cel estrellat i va dir: «Oh, on és l'estel que tant m'agrada? On s'ha ficat?» El caçador d'estels se l'havia endut. El dimarts a la nit, aquella mateixa nena i el seu veí van sortir a buscar l'estel. «L'has buscat bé?» «Clar que sí, és el meu preferit». «Doncs no hi és, i el meu tampoc». Aquella nit, el científic va tornar a caçar un altre estel. I aquella constel·lació que tant ens meravella? Els estels han desaparegut. Increïble! Com pot ser que s'hagi amagat? Un alumne de l'escola de Maspujols estudiava el cel amb el seu telescopi.
La nostra mestra ens demana trobar l'ossa major, però en aquest hemisferi no es deu pas veure. La pescadora de Maspujols va baixar a la platja de Cambrils a veure si els peixos picaven. Va endinsar-se mar a dins seguint la ruta dels estels. Però, com el científic ja els havia agafat, es va perdre en el mar. Caram, m'he ben perdut. Va aparèixer l'endemà al roc de Sant Gaietà. Dos nens de Maspujols treien els gossos a passejar. Hola, bona nit. Bona nit! Ja fa dies que m'adono que els estels desapareixen. Sí, és veritat. Que estrany, no? El científic estava molt content. Ja quasi tenia el pot ple d'estels. Diumenge a la nit el cel era buit d'estels. El científic va comprovar com a la seva xarxa ja no se n'enganxava cap i va adonar-se que en el cel ja no en quedaven. Mentre contemplava la negra nit, se li va apropar una nena del poble. El cel ja no és tan bonic com abans. Res brilla allí dalt. Només hi ha foscor i la lluna a l'horitzó. No estiguis trista, les tinc totes jo. Les he anat agafant per alegrar ma germana. Germanet, m'agrada molt el que has fet per mi, però m'estimo més contemplar el cel estrellat que no pas la negra nit. Allibera els estels perquè tothom gaudeixi d'ells tant com jo ho faig. Doncs només a la nit sóc realment feliç, ja que els estels m'inspiren a escriure poesia. Aquella nit, el científic va deixar anar els estels i va entendre dues coses. La tristesa de la germana només era present quan no mirava els estels. I era veritat el que li deia. Posar-hi les estrelles no dona la felicitat, sinó compartir-les amb tothom de forma lliure.